la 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 la. Dels arrels una branca, una fulla i una flor, de la flor una fruita i tornem a la llavor. La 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 la. Ara que ja ho teniu, explica això del la la la. No, ja s'aniran agafant, que no dona temps. Ah, bon. Bueno, va, sols una cosa que és important per a que prengueu nota. Resulta que abans, en allò que diem, hi havia una cosa que es diuen les tendetes. Algú ha sentit parlar de les tendetes? Molt bé. Però les tendetes eren aquests llocs on la gent anava a fer intercanvis de tot tipus. Llavors, anava a buscar nòvia, anava a jugar-se les collites, anava a veure... Eren els llocs socials on la gent s'ajuntava en distints trobades. Per exemple, en Alboraya n'hi ha una a les afores, en Meliana, en Vinalesa, en molts llocs, en Gafaut també. Meliana, Gafaut, Vinalesa, n'hi havia aquestes tendetes, i allí se cantava, i se donava ànim per a veure si eren capaços d'adivinar allò que venia després. Llavors, vinga la primera adivinada, va. Què fa això? La primera. Soc dura de pell i estic ben plena de grans. Porte corona de rei i agrade a petits i a grans. La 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 la. De la llavor una planta i en la planta tot el món. La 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 la. Dels arrels una branca, una fulla i una flor. De la flor una fruita i tornem a la llavor. La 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 la. Una cama i un barret que s'aguanten molt bé drets. Una cama i un barret que s'aguanten molt bé. La la la